m'he adelantat una miqueteta i l'he començat a fer, però anirem pas a pas, perquè veieu com se fa, que és molt senzill. Molt bé, doncs bé, el primer que farem és agafar el puerro, li tallem les arrels, li tallem la primera capa, la tallem i la passem per l'aixeta i li tallem la terra. I una vegada que ja tenim tot net, agafem la part més blanca i ho tallem a juliana, d'acord? Després hem agafat la patata, l'hem pelat, vale? I l'hem tallat a juliana. Això ho hem sofregit amb una mica de mantega, però ara com que és temporada, sobretot, hola, muy buenas, és temporada de l'oli, de l'or líquid, li diuen, pues ho podíem substituir per la mantega. Aquí guanyem moltíssim quan fiquem l'oli, perquè busquem també que sigui una recepta més saludable, quan fiqui al full. No sé si us heu mirat el tema del receptari, està tot molt ben esquematitzat amb els ingredients. I bueno, jo sempre ho dic, no? Que jo explico el que són aquestes receptes. Després, una vegada que vosaltres esteu a casa, podeu ser els genis. Perquè si jo tinc unes peres, doncs puc fer una vitisual de pera. Si tinc mango, puc fer una vitisual de mango. És una opció, però ara m'he anat jo més a les pomes. Perquè vegeu que se poden fer les mil i una amb aquesta recepta. Igual que el salmorejo, igual que el gazpacho, bueno, doncs bueno. Bé, una vegada que ja tenim això sofregit, el que és la mantega, el porro i la patata, ho hem sofregit, ha agafat una mica de color i introduïm el que és la fruita sense la pell. Ho fiquem i hi fiquem aigua. Li podem ficar aigua o, si volem més potència, li podem ficar un suc de poma. Però, de moment, jo li he ficat aigua. Han passat 10 minuts i ja tenim el resultat. Tenim això d'aquí. En aquest punt, aquí sí que m'he volgut estalviar aquests 20 minuts d'ebullició, perquè i ara simplement el que farem és amb aquest estat més sòlid el passarem a més líquid. I com ho farem? Amb una turbinadora. Bueno, ja tenim esta base. I ara el que vamos a hacer es ponerlo dentro. Bé, a partir d'aquí jo sé que això quedarà molt dens. Bueno, pues en aquest moment jo tinc l'opció de ficar-li crema de llet, de ficar-li suc de poma. Bueno, aquí cadascú li ficarem una mica de llet i ara ho turbinarem. I ho rectificarem de sal també. Bueno, ara això el que està fent és turbinar, emulsionar tot això. Està triturant la patata, el puerro, la poma i està triturant. Bueno, el color està quedant força bé, el fuet està, amb el vostre permís. Ja veig que està en un estat semilíquid, mireu. Molt bo. Una mica de sal. Ficant una mica més de llet, una miqueteta, i ja quasi ja podem presentar el plat, perquè veieu que fàcil que és fer una vitisual. Buscant els colors que ens aporten la natura, sobretot ara, ara és un moment molt interessant de la natura, perquè està començant a brotar les flors, i és quan comença a tenyir tota la terra tot ple de colors. Doncs bé, aquests colors nosaltres també els tenim amb les pomes i ara simplement el que farem és fer aquesta brunoa. Genial. Veieu? Ja tenim diferents colors i ara simplement el que farem és començar a emplatar. Buscarem, ficarem aquesta vitisuas. Li ficarem aquesta brunoise de poma amb diferents colors. Això ens aportarà coses molt interessants en boca. Aquests tocs herbàcies, aquests tocs d'herba anisada, molt interessants en boca. I també li ficarem una miqueta de cilantre
que també m'agrada molt per aquestes tonalitats. Llavors aquí buscaríem tant el toc líquid, buscaríem el toc que ens aporta el brunoise, buscaríem també el toc cruixent amb els picatostes, que com ja sabeu, perquè sigui més saludable, ho faríem al forn en vez de fregir. I finalment li ficaríem unes floretes, que aquí les he portat deshidratades també, però ara ja n'hi ha comestibles. Ja teníem el plat acabat. Sí que és veritat que moltes vegades també agrada molt ficar-li uns diamantets de Sant Maldon. Buscant. Com ja sabeu, a la cuina, en boca tenim 5 sabors: dolç, amarg, l'àcid i l'amarg, i l'umami, que és el sabrós. Bé, aquí també, sobretot, el que busquem és el sucre i la sal, el que fa és realçar els sabors. És el que ens potencia també, no? Llavors, sempre és molt interessant, jo quan faig receptes, miro la composició dels ingredients, no? I pues, les fruites porten sal, sucres... Llavors jo quan dissenyo els plats, penso també a la composició. Llavors, aquí per exemple la sal ens realçarà i el sucre també.